dia, benvinguda, què voldrà? Miris bé la carta, estic segur que hi trobarà un munt d'opcions genials que no s'havia imaginat. Vinga, va, atreveixis a provar, li encantarà. Hola, com estàs? El primer cop que ve per aquí voldria que li expliqui com funciona, és ben senzill. Primer trigui la base, provi, això és exquisit. Després els ingredients, que com veuran hi ha més de 1000. I per veure què voldrà, de seguida qui ho tindrà. A Burger Go sabem què importa, a Burger Go volem fer-lo content. El nostre producte sempre reconforta, el nostre lema és primer va el client, perquè som els millors i la felicitat ens mou. Rendeixis a Burger Go. Vinga, segui a taula, de seguida està tot llest. Deixi'ns fer a nosaltres, que d'això en sabem molt més. Vostè miri la carta, no pateixi pas per res, mentre està esperant perquè no signa aquest paper. Pot estar tranquil·la, ho deixarà en molt bones mans. Sap que fent això s'haurà guanyat un bon descans. Tothom hi surt guanyant si s'atreveix a fer balanç. Tothom hi surt guanyant si s'atreveix a fer balanç. Resistir no és una opció, sap que fer això és el millor. A Burger Go ningú no el derrota, a Burger Go volem fer per vostè. El nostre producte raça prengui nota, el nostre lema és que no quedi res, perquè som els millors d'aquest local, ningú no ens mou. Rendeixis a Burger Go. Alba, per què ho has fet? Alba, nosaltres què? On quedo jo si tu no desapareix? No ho sé, no ho sé. A Burger Go sabem què importa, a Burger Go ho fem tot per vostè. El nostre producte raça prengui nota, el nostre lema és que no quedi res, perquè som els millors d'aquest local, ningú no ens mou. Rendeixis a Burger Go. Rendeixis a Burger Go.